un dels pitjors moments va ser l'any 94 o així, que ja portava molt poquet d'infermera, i llavors vaig anar a l'enterrament d'una nena que es va morir aquí a l'hospital, que era ella de Múrcia. La veritat que vaig plorar tant que pensava, això no pot ser. Ho vivia d'una manera molt intensa com si fos part de la meva família, que sí que és molt important, però si som professionals, això s'ha de millorar. I per això va ser que vaig seguir estudiant després, per millorar també tot això i fer coses per no viure així. És el que em va fer plantejar-me, has de veure d'una altra manera, has d'acceptar com és la vida. Hola, benvinguts a la 5a edició de Fem Vall d'Hebron amb tu. Avui ens acompanya l'Ester Díaz, supervisora de l'àrea de coneixement d'oncologia i hematologia pediàtriques. Hola, bon dia. Com estàs,Ester? Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat d'explicar-vos una mica el que vulgueu saber. Segur que tens moltes coses interessants que es pots explicar. Digue'ns, quan vas començar a treballar a Vall d'Hebron? Vaig començar a treballar a Vall d'Hebron l'any 1986. Acaba de complir els 19 anys i llavors vaig començar com a tècnic en cures infermeres, com a auxiliar. En aquell moment es deia així, auxiliar d'infermeria. Llavors, vaig començar una mica per casualitat a fer aquesta formació, però quan vaig començar a treballar aquí, la veritat és que vaig tenir la gran sort de trobar-me amb unes infermeres que em van inspirar molt i vaig veure el que és ser infermera, una infermera molt compromesa, amb una responsabilitat, com saber cuidar als pacients i a les famílies, que em van inspirar tant que vaig pensar, jo això ho vull fer i crec que ho faré bé. I llavors vaig començar la meva formació, que va acabar l'any 1993, i llavors ja vaig anar a parar l'any 92, encara que estava com a tècnic de cures, es van inaugurar les càmeres noves, o sigui, les càmeres de trasplantament de progenitors hematopoètics, que en aquell moment es deien càmeres de medul·la òssia. Doncs vaig començar ja a treballar i l'acaben d'inaugurar. Era una unitat que havia deixat de banda les unitats que eren de nens bombolla, super aïllades i tal, que també era un aïllament important, però amb habitacions. I va ser el primer contacte amb l'oncologia. Sí. Tornem una mica enrere. Dale. Vas començar aquí el 85, però abans de començar aquí, o sigui, sempre havies volgut ser infermera? No. Què volies ser quan eres petita? Bueno... Encara ho ets, A mi m'agradava... Veterinària, per exemple, era una cosa que m'agradava. No tenia molt clar, però jo sóc la gran de 6 germans. I clar, el tema de cuidar sempre m'ha acompanyat, no? I per això que vaig veure aquesta formació i vaig pensar, pot ser interessant, perquè d'alguna manera has de tenir una vocació de servei. És molt important en les professions sanitàries, crec que en totes, perquè sempre fem un servei a la societat. I llavors la infermeria requereix de vocació de servei realment perquè és una professió complexa i difícil, perquè estàs davant del patiment, sempre estàs davant del patiment. Això. Però llavors vas començar a oncologia pediàtrica i continues a oncologia pediàtrica. I continuo a oncologia. Sí, fa 31 anys que estic a oncologia pediàtrica. Però vas començar el 85. No, vaig començar el 86 com a tècnica en cures, com he comentava, però a la unitat de cremats. L'hospital és que era molt diferent. L'hospital era superdiferent, la unitat de cremats estava a la infantil, estava organitzat d'una altra manera. Fixa't que no existien ni els odotis, que ara estan... Els nens estaven amb uns picos que li dèiem, era una altra realitat, una altra societat. Els pares no podien acompanyar els seus fills, nosaltres els teníem que... Es cuidaven les 24 hores, venien de visita i els teníem arregladets a les 11 del matí, s'obrien les cortines, és que era
tan diferent, no? S'ha transformat tant, per sort, no? S'ha humanitzat molt més, perquè humanitzar no és només posar dibuixets, sinó és millorar aquesta qualitat humana, no? I aquesta atenció. I ara et veus fent alguna altra cosa diferent? Ara, la veritat és que estic molt il·lusionada perquè, o sigui, tot i que hagi estat molts anys, no, a l'oncologia pediàtrica, amb un parèntesi que sí que vull ressaltar de 2 anys, que vaig ajudar al canvi, no, a la digitalització dels sistemes informàtics. Vaig col·liderar amb les companyes de la unitat de coneixement i avaluació i amb l'ajuda de l'Ala Jové i la Montse Martínez i la Sandra Agustino i la Esperanza Zuriguel, que les vull nombrar perquè va ser una gran feinada de totes les gaceles que vam... Què són les gaceles? Explica per la gent que que no treballa en un hospital, què és això de la gacela? Clar, les gaceles es van dir així, no?, perquè l'estació de treball d'infermeria, no?, és el Gacela Care, no? I llavors va ser un moment molt important, la digitalització dels plans de cures, que això ens donava una gran oportunitat, no?, el tenir una estació de treball que recollís, primer, uns plans de cures estandarditzats adequats al pacient, no?, a la complexitat del pacient que tenim, i això doncs, ens va ajudar molt doncs, a endreçar-nos, diguéssim, no?, o sigui, a saber què tenim que fer. Quan una infermera novella acaba d'entrar a l'hospital, no? Doncs té un pla de cures que té que carregar un pla de cures a un pacient determinat que té allà davant i el té que personalitzar. Llavors, li dona tots els problemes reals i riscos que pot tenir aquest pacient i que ha de vigilar, perquè és una de les coses que nosaltres fem, la detecció precoç del deteriorament del pacient. Deies que no et veies fent una altra cosa. I llavors, això, doncs, després de tot això em van oferir ser supervisora de l'àrea, no?, perquè havia sigut infermera d'oncohematologia des de feia 16 anys. I amb aquest parèntesis de 2 anys, i després el 2012, es van oferir ser la supervisora de l'àrea. I la veritat és que em va fer molta il·lusió perquè coneixia molt bé el servei, els professionals, tot i que havia marxat 2 anys, sí que havien canviat coses, perquè penses que no canvien les coses quan estàs a dins, però canvien molt. I era una altra manera de seguir donant servei, no?, a l'oncohematologia, als pacients i a les famílies, i ara era cuidar també els professionals. I què és més difícil? Cuidar els professionals? Mira, són 2 aprenentatges molt macos, O sigui, a mi sempre he dit que l'oncologia m'ha donat l'oportunitat de superar-me i de conèixer més, perquè crec que per ser infermera o per treballar d'assistencial, no?, per donar assistència als pacients i estar tan de prop amb les persones en situacions vulnerables, necessites tenir, a part de les habilitats tècniques, necessites tenir sobretot un coneixement de tu mateix, no? Jo vaig començar en l'any 98, en aquell moment, l'any 95, perdona, volia fer la llicenciatura d'infermeria, que no es feia a cap lloc, només que a la Universitat Europea hi havia una fundació que es treballava i es podia fer, estava avalada per la Universitat Europea, i va sorprendre'm que el primer any eren 7 mesos es deia relació d'ajuda, perquè el que ens van dir d'entrada és que per poder ajudar els altres t'has de conèixer tu, no? T'has de conèixer tu quines són les teves creences, quins són, o sigui, per fer una assistència el més equànime possible, no? Conèixer els seus patrons, d'on vens, i tot això doncs em va donar una visió molt diferent de mi mateixa i de les persones que tinc al davant. No? Va ser molt interessant, perquè també em vaig donar compte de tots els dols de pacients, de nens que havia acompanyat al final de vida i que no havia fet. I crec que moltes vegades els professionals sanitaris això no ens ho parem a pensar, no?, i a reflexionar.
Esther, què és per tu un nen? Així en general, un nen. Un nen, una nena, un adolescent és una persona que està començant a viure, no? A descobrir el món, a descobrir... I dona molta informació de tot, O sigui, el nen és com una esponja que agafa tot el que l'envolta, no? I la nostra responsabilitat com a pares, com a professionals, no? És ser un model per ells, no? Llavors, el nen a mi sempre he dit que m'ha ensenyat molt a viure el moment, no? És el mestre de mindfulness millor que hi ha, no? Perquè, clar, jo també parlo que no hi havia mòbils ni tot això, que també ara es distreu molt, Però en aquell temps, clar, jo sempre havia dit també que la meva planta, a part d'aquests moments que a mi hi ha moments molt durs, però és una planta alegre, perquè el nen quan es troba bé, doncs té ganes de jugar, va amb les bicicletes pel passadís, o sigui, li feien bromes, reien molt, feien molta relació així, bueno, que feia... Això és l'encant que té, no?, treballar amb nens. I què és per tu un nen, una nena, un adolescent, pacient oncològica? Doncs és una persona... Abans era un nen i ara et pregunto... Clar, a veure, el càncer infantil és una malaltia molt cruel, com moltes altres, però el càncer infantil, clar, és una malaltia que pots no superar-la, tot i que l'esperança de curació està sobrepassant el 80% en molts casos. Vull dir que estem avançant molt i moltíssim. I en aquesta última dècada han avançat els tractaments de manera impressionant. La recerca és superimportant perquè és la manera que tenim de provar nous tractaments. Pensa que fa molts anys els pacients els pediàtrics no es podia fer recerca perquè estaven protegits per la llei. I llavors això, d'una manera controlada, evidentment, doncs sí que podem fer i podem adaptar els tractaments perquè el nen no és un adult en petit. Té les seves pròpies diferències i llavors és molt important que es faci recerca i ara amb tot el tema de la genòmica també ajuda moltíssim, no? Tot el tema dels avenços a la genètica, perquè anem a la medicina molt personalitzada i superconcreta, no? I això que ens fa també a nosaltres infermeres està cada dia actualitzant-se en els coneixements, nous tractaments, canvis de protocols, vull dir, sempre hem d'estar actualitzant-nos, no? I això, aquests avenços i aquestes possibilitats, això li expliqueu als pares i als nens i nenes? Que, sí, o sigui, se li explica quan el pacient debuta, que nosaltres és com diem, quan se li diagnostica la malaltia, doncs, evidentment, se li expliquen les possibilitats de tractament que n'hi ha. Tenim que seguir millorant en incorporar més al pacient en la presa de decisions. Això és un repte que tenim per fer-ho de manera més conjunta, que és molt important i que sobretot també amb l'adolescent. I també treballar molt amb els pares, perquè a vegades els pares els hi costa fer partícips als adolescents perquè els volen protegir. Sempre els pares volen protegir els fills, no? Però els fills tenen dret a dir quan ho volen saber, com ho volen saber, no? I nosaltres adaptar-nos, és molt important que ens adaptem tant a l'adolescent o a l'infant que tenim davant com a aquesta família. Com donem aquest missatge? Ho està entenent o no? Verificar si ho entenen, si no ho entenen, si són capaços, si tenen pors, veure a tota la família en el seu global, no? També, si tenen, també incorporar els germans, perquè a vegades són els grans oblidats, no? I passen molt malament. Llavors, tot això, nosaltres, a veure, que porto molts anys, sé que el nostre equip tenim la gran sort de que ho contemplem, però tot i així crec que encara podem millorar-ho més. I què és més difícil, afrontar la relació en el dia a dia amb el pacient o amb els familiars? Mira, jo crec que depèn. Si el nen te'l guanyes molt fàcilment i si te guanyes el nen, et guanyes els pares. Perquè el pare al final que té molta por, té moltes inseguretats i el que és molt important és que nosaltres, diguéssim, fem aquesta educació terapèutica, no? O sigui, expliquem les coses
tranquil·lament i ben explicades. I per això necessita un temps, no? Però s'ha de donar aquest temps. És molt important, perquè és un temps que inverteixes que t'ajudarà moltíssim després en l'adherència al tractament, el que el pare entengui per què és important l'hora de la medicació o l'hora de menjar o el canvi de bolquer o el control de la diuresis. Tot això s'ha d'explicar. S'ha d'explicar molt bé perquè es puguin entendre la gravetat del no compliment i és la manera d'empoderar-los, perquè a vegades també s'expressa, no, que se senten vulnerables davant nostre perquè, clar, estem a les seves mans. Sí, però hi ha una part que tu pots fer i aquesta part és la teva responsabilitat i si fem un equip les coses aniran. Jo sempre deia, podem anar per l'autopista o podem anar per un camí de carros, no? I llavors això, no, és important, no, que col·laborin des d'aquí. A mi sí m'impressiona amb la fredor amb la que parleu d'això, perquè jo només m'emociono ja d'escoltar i de pensar el que pateixen els pares i els nens. Deies abans que havies fet aquest exercici de conèixer tu mateix, no? Com ets i com ets, quina part del que ets fa que sigui possible que facis la teva feina, una feina com la que fas? A veure, mira... Ets freda? No, bueno, jo no ho sembles. No em considero freda. I com ho fas, llavors? No, jo crec que, a veure, com et deia, no? Has de saber com ets, no? Quines són les teves fortaleses, les coses a millorar, i què m'ha fet millorar molt? O sigui, sí que hi ha una part, no? La infermeria oncològica, que això tenim com un perfil comú, som bastant rígides en el tema, som molt exigents, no? La infermera oncològica és molt exigent perquè vol ser molt rigorosa, perquè estem treballant amb fàrmacs perillosos, no? I llavors, doncs, això, tenim aquest perfil. Això, molt bé, perquè et dona una seguretat, però a vegades costa que els canvis. I això jo sí que ho estic notant, no? Com a supervisora, que als nostres equips els hi costa més a vegades, no? Depèn de quines coses seran, acceptar els canvis. Què m'ha fet ser supervisora? O sigui, en què m'ha millorat? Doncs m'ha millorat molt la paciència, moltíssim la paciència i la flexibilitat, no? Això ha millorat molt perquè porto un equip molt gran de professionals, no? Són 9 equips, tota l'àrea, no? Està composta per la unitat d'hospitalització d'oncomatologia pediàtrica, la unitat de trasplantament i tota l'àrea ambulatòria, que està a la sala de tractaments, un gabinet de sedacions, les consultes. Tot això són moltes persones que tens moltes interaccions i tenen molts problemes, cadascú té la seva situació, has de mirar de prendre distància per veure les coses amb claretat, jo sempre intento, no? És com un codi ètic, no? Que crec que és molt important que el tinguem, no? Doncs de mirar de ser equitativa, si a vegades alguna cosa no surt bé o t'has equivocat, doncs ser humil, demanes disculpes, tu sempre fas les coses el millor possible. I això, doncs, ho vas fent amb els anys i continuant amb aquest coneixement. Perquè tu ets igual ara que quan tenies 20 anys? Que no? No. Algunes coses sí, però algunes penso que he evolucionat. Espero. Pues igual. Jo crec que és això, important. Però, i quin consell li dones tu als professionals que arriben al teu equip per afrontar el dia a dia, de quan entren a l'habitació, quan reben una nena nova? Clar, o sigui, aquí el que sí que penso que aniria molt bé, perquè jo sempre aconsello el tema d'aquest, no? de treballar-los, no? Quin suport tenim? Poquet per dir no tenim, no? Jo penso que a oncologia hi ha d'altres unitats també, que no és només l'oncologia. Necessitem ajuda, tipus coach, més present. Nosaltres sí que hem demanat i ens han ajudat per millorar el treball en equip, per fer més cohesió. Això l'hospital i la direcció ho té molt en compte i vam fer un team building i va anar molt bé, però necessitem més
més suport en aquest sentit. I penso que s'ha d'anar cap aquí, no? Penso que quasi totes les empreses s'han adonat de que cuidar els professionals en aquest aspecte millora molt, no? Doncs com la seva sensació de pertinença, no? La millora, la percepció d'estar més contents i més satisfets i també millora el seu rendiment. Segur que baixarien molt també les baixes. Això vol que fa millores tècniques, Sí. però personalment, consells personals... Clar, jo personalment, quan els explico una mica la meva experiència. Tres coses que són molt importants que en el seu dia tinguin en compte gent que acaba d'arribar al teu equip. Sempre el que diem és que, saber quin pacient tenim a davant, no? És un pacient molt immunodeprimit, llavors hem d'extremar les mesures de seguretat a la seva cura, que qualsevol dubte que tinguin no dubtin en preguntar, que és molt complexa, que avui també els deia a les infermeres que tenim més novells, no? que estan anant superbé, que porten un any amb nosaltres i que ho estan fent molt bé, que estan aprenent molt, però que tranquil·les, que almenys necessiten 4 anys per sentir-se més segures en una unitat com aquesta. No? Llavors, doncs això, paciència, l'autoexigència, regular-la, no? I també els demano una mica que facin acció, no? Que facin meditació o exercicis per alliberar una mica la tensió i l'estrès emocional. Tu què fas? Què fas fora de la feina per... Jo? No sé si oblidar-te, però per poder portar la càrrega emocional, que ara potser no tant, que no s'estan a sobre dels pacients, però en la teva trajectòria, els primers anys, sí. Què feies? Quina era la teva manera de trobar una realitat alternativa en la que aïllar-te o fugir del que trobaves en el dia a dia? O no, potser no volies fer-ho perquè volies que tot això estigués dintre de tu per poder afrontar després el dia següent. Com ho feies? Doncs mira, jo sempre he fet molta muntanya, nosaltres des de sempre, no? Doncs fem alta muntanya o trekkings i això, caminar crec que ajuda molt perquè és un camí, és un procés el caminar, no? I jo dic la monteteràpia, no? Va molt bé, a mi m'ajuda. I també, doncs aquí, des de fa uns anys, faig yoga i meditació. No medito tant com m'agradaria, però reconec que va superbé, que va molt bé perquè et dona, no? T'ajuda a relativitzar, a veure les coses amb més perspectiva i llavors, si baixes l'emoció, les coses les veus d'una altra manera i són oportunitats moltes vegades, les situacions. I als pacients i a les famílies, què els hi recomanes? Doncs, mentalment, vull dir, com prendre-s'ho, a banda del tractament. A banda del tractament. Doncs, sempre tots els esforços, nosaltres farem tot el possible, no? Perquè el nen surti endavant. I demanem la seva col·laboració, treball en equip, confiança amb l'equip assistencial, és molt important, que el mateix que dedicar a les infermeres, que qualsevol dubte estem aquí per solucionar-ho, que no es guardin res, que és molt important la comunicació amb nosaltres i realment amb infermeria tenen molt bona comunicació, o sigui, en general amb tot l'equip, però tinc que dir que la infermera que està, no, a les 24 hores allà present, doncs estableixen relacions molt maques i això, doncs t'ho venen a dir també i tenim molts reconeixements, no tant a nivell d'atenció, o sigui, no s'envien cartes, diguéssim, a l'hospital, però sí que ens fan arribar escrits molt macos a nosaltres directament, no? Els pacients es fan dibuixos i, i això, clar, és la manera és la teva motivació. No? Ara parlem d'això, parlem del que queda, no? Però, no, jo preguntava més què els hi recomanes a les famílies, ara potser no tant, però quan estaves més al dia a dia, que facin fora de l'hospital per poder portar... Per poder portar això, no? Una mica millor aquest procés. Doncs, a veure, que s'han de cuidar igualment. O sigui, moltes vegades, ens havia passat que hi havia mares que feien infeccions d'orina perquè no es podien moure del costat del nen, perquè estaven, clar, quan estaven a trasplantament no volien sortir, no volien deixar-lo, i llavors tot això, doncs, sempre diem, no?, que compten amb nosaltres, que s'han de cuidar, o sigui, que hi ha moltes situacions
diferents i més o menys complexes, no totes complexes en si, no? Però si tenen la sort de que està el pare i la mare, doncs que es tornin, no? Que, sisplau, surtin a fer un cafè, que es tinguin moments junts, que nosaltres, per sort, comptem amb voluntaris, amb l'Associació de Familiars de Nens amb Càncer, la FANOC, que ens dona la possibilitat de tenir voluntaris que donen respir als pares. Això és molt important. També que cuidin, que s'encarreguin de si tenen germans, no? Que també estiguin per ells. I els que són monoparentals, o sigui, perquè a vegades el pare és desplaçat, s'ha quedat treballant i no pot estar... Oferim el mateix, però que es tinguin aquestes estones per desconnectar una mica, que per fer un cafè, que facin comunitat, si volen, amb altres famílies, i que si tenen pors o dubtes, que no dubtin en preguntar-nos, no? Però que aquest camí el farem conjuntament i que els acompanyem, que estem al costat i que per lo que necessitin estem allà. Estem parlant tota l'estona nens, nenes, però també tracteu adolescents. Sí. Que més, suposo, tu m'ho diràs, que és inclús més difícil. Pues sí. Quina és la diferència? De tot el que hem parlat, tot el que has parlat, podries dir coses diferents als adolescents? O és el mateix? O quina és la diferència a tots els nivells dels que hem parlat? Les famílies, ells, el dia a dia, com canvia un adolescent respecte a un nen? Amb l'adolescent t'has de dirigir directament. O sigui, penso que és molt important dirigir-se. Ara m'estic recordant, no?, quan jo estava d'infermera més propera, a mi m'agradava molt tractar amb els adolescents perquè si es treballa la majoria de vegades no es tranquil·litzaves i guanyaves la confiança. Llavors, sobretot que has de transmetre que els entens, no? Que els entens de veritat, no? Que estàs allà de veritat que comptin amb tu. Això l'adolescent ho percep, no? Si tu li mires als ulls i suportes els seus silencis, perquè a vegades t'ho fan difícil, perquè no volen parlar amb tu, estan enfadats amb el món, però és que clar, se'ls ha trencat la vida quan començaven a veure que tenien una vida més enllà de la família, no? Llavors això és molt dur per ells. Tenen moments molt difícils amb els pares, s'enfaden molt amb ells perquè, sobretot amb la mare és el contenidor de totes les seves angoixes, de totes les seves pors. Les infermeres de nit i les tecais de nit, perquè la nit surten totes les pors i elles sempre estan allà, no? Tenen aquesta feina que penso que a vegades no es valora perquè tenen aquesta oportunitat, no? Més perquè és quan el nen no pot dormir, no? Doncs la infermera està allà, o el pare, el nen s'ha dormit, l'adolescent, i surt a prendre un cafè perquè està molt neguitós. Quan més gran és, més hi pensa. Més hi pensa, clar, per això, lo del mindfulness, perquè no li posen tan mental els infants. En canvi, els adolescents, doncs ja està, no? O sigui, imagina't un adolescent que ja té per si, no? És rebel perquè vol trencar, no?, amb el que té, no?, i està desenvolupant-se, doncs trobar-se engaviat, perquè és una mica com se senten, no?, engaviat, privat de tot, que canvia la seva autoimatge, la seva percepció, es veuen fatal, les noies, o sigui, tots nois i noies es veuen, no?, que no són ells quan es miren al mirall, molts no volen ni veure's al mirall. I llavors tot això, doncs tenim la sort també de comptar amb les psicooncòlogues, no?, que aquí també ens ajuden. Doncs entre tots són molt importants aquestes figures, no?, la psicooncòloga, les infermeres de nit, tot el personal té la seva funció i tothom som importants. La senyora de neteja, que està netejant i fa les seves bromes, sempre, saps? I trenca amb tot, es trenca una mica amb aquesta rutina, no?, de tractament, de sentir-se tan malalt, no? I tots col·laborem una mica i és la idea, no? I cada vegada l'hospital també està fent més activitats. Tenim moltíssimes activitats adaptades tant als infants com als adolescents, no? Fem musicoteràpia, fem ioga ja, dintre de poc incorporarem els gossos, que això serà molt xulo, que serà cap al setembre, i crec que també podem treballar molt bé emocions amb ells, canalitzar-les. Bueno, serà un projecte xulo, o sigui que és una malaltia dura,
però que estem en un moment que realment l'hospital ens ofereix moltes opcions més de distracció i d'afrontament per als pacients. Em deia abans, què és per tu un nen oncològic? Què és per tu un nen oncològic? Un nen oncològic, nen, nena, adolescent. Curat és? Curat és quan ja pot fer la seva vida i pot desenvolupar-se. I fa molta il·lusió, perquè quan et conviden al seu aniversari, quan fan 25 anys, que et conviden a que vagis a celebrar-ho, és super maco, no? Perquè ja veus que està fent la seva vida, que treballarà, que podrà tenir família si vol. Vull dir, ja té una qualitat de vida, no? A vegades, evidentment, que queden seqüeles, en uns més que en d'altres, i quan veus que els nens que han tingut més seqüeles, per exemple, seqüeles neurològiques o seqüeles per la mobilitat, per la cama, ells com ho superen, no? La capacitat de superació i d'adaptació que tenen és impressionant. I fa molta alegria, no? Quan veus que... Perquè ara recordo una nena, la Montse, que m'explicava que estava treballant i com se sentia satisfeta. Una nena que li han quedat bastants seqüeles a nivell neurològic i que està treballant. No? És fantàstic, és fantàstic. Llavors, està curat. Hi ha alguns que podem dir que sempre tindran una mica, no? aquell estigma ja a sobre, no? Perquè poden recaure o poden tenir conseqüències de segones neoplàsies per tractament o el que sigui, però poden fer la seva vida, no? Una mica més de manera autònoma. I hi ha altres nens que, evidentment, es curen i estan lliures de malaltia i ja està, i no tenen seqüeles. Sí. I un nen que no es cura? I un nen que no es cura, és el que deia, no? És el més dur que li pot passar a una família, a uns pares, la veritat. Jo penso que és de les coses més dures i difícils de poder superar. No supera ni en un any, ni en 2, ni en 3. Jo no sé si supera tota la vida. Però per sort també tenim el tema de treballar el dol i acompanyar aquestes famílies i als germans. Llavors és molt dur. Per nosaltres també ho és. Abans acompanyàvem molt més els nens a final de vida a la planta perquè no tenien la unitat de pal·liatius, que estan fent una feina, els pal·liatius pediàtrics, impressionant, perquè han acompanyat a molts pacients ja a final de vida a casa seva. Molts, no vull dir que... Sí, no vull ser pessimista, vull dir... Els que han de marxar, marxaran, però marxaran a casa seva, amb la seva família i amb tot un acompanyament molt més proper, no? Quan nosaltres els teníem, i alguna vegada els tenim, no? A la unitat, doncs això, pels professionals, com comentava, també és una pèrdua, no? I també la plorem, la plorem, perquè és una persona que tu has cuidat i has invertit tots els seus esforços perquè surti endavant, no? Sempre tenim que tenir present, sempre, i també és una de les coses que dic, que hem de veure, no? El pronòstic d'aquest nen i, ostres, i si té un 70%, doncs fantàstic, però a vegades el percentatge no és tan alt. I llavors hem de ser molt conscients i realistes, no? Perquè també ajustar les nostres expectatives. I això és complicat. Tot i que hem començat dient que el 80%... Més del 80%, més del 80%. Siguem positius perquè estem avançant moltíssim. I aquest és un realisme positiu i realista. Veus com parlo ja mindfulness? Ja m'ho has enganxat. Realista. Sí. Molt bé. Estàvem parlant dels que no es curen. Però, Fran, una cosa, és que de l'amor també s'ha de parlar, saps? O sigui, és que l'amor existeix. Jo volia continuar parlant d'això. Exacte, vale, perfecte. Tampoc no molt, però una mica més. No, una mica només, no, si no cal posar-se tècnics, No, de l'amor no, però quin és el pitjor moment, 2 pitjors moments, 3, que recordis en els teus 30 anys a oncopediàtrica? Doncs mira,
Inclús si vols posar-li un nom, algú que... Sí, un dels pitjors moments va ser, pues, que seria l'any 94 o així, que ja portava molt poquet d'infermera, i llavors vaig anar a l'enterrament d'una nena que es va morir aquí a l'hospital, que era ella de Múrcia, i la veritat que vaig plorar tant, i vaig pensar, ostres, és que vaig plorar tant en aquell enterrament que pensava, això no pot ser. No? O sigui, ho vivia d'una manera molt intensa com si fos part de la meva família, que sí que és molt important, però si som professionals, això s'ha de millorar. No? I per això va ser, no, que vaig seguir estudiant després, no? Per millorar també tot això i fer coses per no viure així. No? Llavors, aquell moment va ser dolorós, però a la vegada és el que em va fer plantejar-me si t'agrada això ho has de canviar, no? Ho has de veure d'una altra manera, has d'acceptar, no? Com és la vida, no? Que neixem i morim i que aquestes situacions han passat i passaran sempre en aquesta malaltia i d'altres. No? I aquest seria un. I després un altre també, quan un altre nen... M'has parlat de dolents només? M'has preguntat de dolents només? Després et preguntaré pels bons. Vale. No facis spoiler. Vale, pues un altre que també recordo molt és un nen que no vaig poder acompanyar al final perquè es va morir a la UCI, però que els seus pares, quan em van veure que jo anava cap a la UCI a veure'l i em van dir que ja havia mort, doncs em va donar l'osito que ell tenia com a acompanyament, no? En el seu osito, que sempre el tenia allà. I l'he guardat durant més de 20 anys, aquest osito. Encara ho tens? No, perquè vaig fer el que em van recomanar que tenia que fer per deixar-lo marxar. Sí. Havia guardat moltes coses de molts nens que m'havien regalat. I llavors, això al final és una no acceptació, no? Tens que traspassar això i deixar-lo marxar. Amb tot el carinyo. I li vaig fer una carta, l'acomiadament. I s'ha de fer. I vaig plorar. I li vaig dir adéu. I la veritat és que jo crec que ell m'ho agraeix allà on estic i jo també vaig alliberar d'això. Però ho recordo amb molt carinyo. Ara ho recordo amb carinyo i no amb dolor, saps? Que és una mica quan el veia el que em recordava. Què vas fer a la carta? Vaig escriure... No? Però on la vas deixar? La carta l'escrius i l'has de cremar. ¿Vale? Perquè el foc purifica i l'has de cremar. Això no és res... No sé si... No vull que pensis, que soc una mica flipada. On saps el que penses? No dius res. No vull que pensis que soc una mica flipada. Això és el que em van recomanar i em va funcionar, la veritat, I em va funcionar molt bé. I jo també ho dic, això també els explico quan tinc alguna infermera afectada per un nen. Per res ho penso. De fet, estàs ara contestant-me la meva pregunta, una de les inicials, no? De com ho fas. Tot això és el que fas perquè no t'afecti, no? No et deia, ets freda, no ets freda, però ho has treballat perquè això no t'afecti tant. Però les altres esters del teu equip no crec que hagin arribat encara a aquest nivell. Bueno, algunes sí, altres no. O estan en aquest nivell. Bueno, a veure, jo tinc una gran companya, que és la meva infermera clínica, dic la meva, però és de l'hospital, que és Amàlia Ortega, que per sort fem un tàndem estupendo i que estem en aquesta línia, no? De transmetre això, no? O sigui, que per poder estar present tenim que fer tota aquesta feinada, no? Personal, que al final és un aprenentatge de vida, perquè això no ho apliques només a l'hospital, ho apliques a la teva vida. Llavors que millora molt tot. Per això dic que l'hospital a mi m'ha donat moltíssim. Primer vaig néixer aquí. Després he tingut aquí els meus fills. I he treballat tota la vida aquí, no? I llavors he après tantes coses, no? Que, mira... Deixa'm fer-te una pregunta. Jo ho porto al meu terreny. Clar, quan parles de casos o escrius sobre casos que no t'afecten, doncs ets molt fred. Una te va la paraula fred. Però quan t'afecta alguna cosa ja canviaria. Series així si els teus fills estiguessin ingressats? Mira... Ho podries fer, això? Segurament no de la mateixa manera.
segurament, seguríssim, perquè... és que si no, no ho fa... O sigui, si tu tens un fill que té un procés oncològic, has de posar-te com a mare. Com a mare. Perquè si no estàs fent bé el que has de fer, que és ser una mare al costat del fill. Llavors no pots estar qüestionant i ser... O sigui, la superwoman, no. Multitasking, no. Jo estic molt en contra del multitasking. Llavors, és molt important que perquè això també entendre-ho. Va ser una de les altres coses, perquè quan tens un fill i estàs a onco, estàs embarassada, tens una por, que això l'has de treballar. Perquè jo la primera vegada que va fer febre la meva filla de nit, ja pensava que faria una sepsis. Perquè, clar, no? Com et deia, les infermeres oncològiques som tan rigoroses, tan a sobre. Obsessives a vegades, doncs que això també ho vas tenir que treballar molt. Val? I llavors, per això dic, imagina't, ara, evidentment, seria tan dolorós com o sigui, és que moltes vegades em poso a la pell dels pares, no? I empatitzo i dic, és que clar, és tan dur, és tan sumament dur, no? Que jo puc parlar així perquè sóc una professional ara. Si jo passo a la banda de pacient, estaré a la banda de pacient, i podré entendre moltes més coses que poden entendre ells possiblement. Però hauré d'estar, per fer-ho el millor possible, al costat del meu fill com a mare. Parlem dels 3 moments millors de la teva vida professional a Vall d'Hebron a l'àrea oncològica. Sembla que no volem parlar de cremats, després si vols parlem de cremats, però... No. Bueno, sí. O si potser un dels 3 millors moments, un és a l'àrea de cremats. El primer va ser quan vaig conèixer, no? També les nombraré perquè ja s'ha jubilat una d'elles. L'altra va marxar de l'hospital, però la Rosa Ferreiro, una grandíssima infermera de UCI, però que en aquell moment estava a cremats, i la Montse Lleonard, que va marxar, doncs elles eren més grans que jo, eren 10 anys més grans que jo, i la veritat és que, bueno, em van fer estimar la infermeria perquè les veia com treballaven, no? Com feien d'infermera, com estaven amb els pacients, amb les famílies, com detectaven de manera precoç els signes d'alarma, com els acompanyaven emocionalment, això, i després també eren molt divertides, perquè és que a la vida hem de ser divertides i imaginatives. I nosaltres érem molt, no? Fèiem un trio molt, que ens ho passàvem bé per això, no? I penso que és molt important, no? Altres moments, doncs... Amb pacients, amb famílies. Amb pacients i famílies. Bueno, mira, a mi em ve sempre la Raquel, que és una nena que... He tingut molts pacients que no vull dir... O sigui, molts pacients que m'has estimat moltíssims. Portes el càlcul? Quants pacients? No els porto, jo què sé, no sé, moltíssims, però no els porto. Però la Raquel, per exemple, és que és una nena que sempre que em veia, venia corrent i se'm penjava aquí sobre, saps, com un mico, no? Fins que ja no va poder més, perquè després venia a seguiments i ara ja té 25 anys que va fer l'any passat. Ara si se'n penja... I llavors, doncs això sempre em feia molta gràcia. També altres que m'escrivien sempre per Nadal, no? Mares que m'escrivien pel Nadal, perquè hi havia també una nena que no parlava quasi amb ningú i li vaig agafar el punt aquest irònic que tenia i llavors des de la ironia i així doncs connectàvem i era molt maco, no? Quan connectes amb un nen que és difícil, no? Tens amics, pacients o familiars? Amics com a amics no, tinc molt poquets amics, tinc que dir. Amics de veritat. Conec a molta gent, però amics tinc poquets. Per què vols? Perquè vull. Però amics familiars, o sigui, no, com a amics, no. Però tinc molta confiança amb alguns, això sí. Confiança amb alguns. Però mantens relació? No, sense mantenir una relació continuada, no. Jo dic expacients. Expacient, no, en relació continuada no. No et veus amb ells, no te'ls trobes? No fem. Per què vols, també? Sí. És que ens hem de protegir una mica,
Sí, perquè bueno, després tu també a casa teva tens les teves històries, no? Pues el meu pare també va tenir un càncer de pulmó, de bufeta, no sé, la meva mà, vull dir que a tothom ens passen coses i jo penso que bueno, hi ha una part de la família, no? que jo la reservo per la família i més estimo moltíssim i si em conviden a sopars o així, doncs igual vaig, però no tinc una relació, per lo que jo entenc com una relació en el temps mantinguda. I ara que parles de la família, de la teva família, ara potser no que estàs en una altra posició, però quan estaves en el dia a dia amb els nens, alguna vegada, moltes potser, del teu somriure, la família et demanava ei, que t'estàs oblidant de nosaltres. Sí, no, i com a supervisora també, quasi que més, Sí? Quasi que més, ja t'ho dic jo. Però ara és pel temps, perquè tens molta feina, que, clar, no però abans no era per jo pregunto per la intensitat emocional. Sí, ui, això sí. Parla'ns d'això. Això estava... Abans que fessis el mindfulness, clar, ho deixaves tot aquí. I encara, tot i així, clar, home, és que penso que és molt important poder expressar. Intentava no portar la feina a casa, no? Però hi ha coses que tenies que explicar perquè penso que jo també escolto, no? Quan té problemes la meva parella o els meus fills i té problemes a l'escola o tenia problemes a la feina, doncs jo si tinc alguna cosa que expressar i m'han ajudat molt, m'han escoltat molt i sempre m'han recolzat. Crec que és molt important tenir aquesta confiança, no? I de poder expressar. I a vegades si donava el sopar, però mira, tots aprenem al final també, compartint. Jo aprenc d'ells i és que doncs també. Però no et demanàvem més? Volem més de tu? Bueno, home, estàvem preocupats a vegades, preocupats. Sí, per exemple, no? Quan no hi havia tanta facilitat, tanta conciliació familiar, que això ha ajudat moltíssim, no? Que jo vaig agafar que amb la primera filla no vaig poder agafar reducció de jornada. Clar, això és molt dur, no? Sí, ells i jo també, ens estava passant malament. Amb el segon sí, però amb el segon acabava els 6 anys. Jo vaig estar, jo i tota la gent de la meva generació vam estar embarassades fins al 7è mes, aquí treballant, algunes fins al 9è, no? Llavors, ara no és la mateixa realitat. I sí, evidentment, sí que m'ho han retret, Com és la teva relació amb els metges? Doncs mira... I les metgesses? Els metges i les metgesses. Doncs jo sempre intento apropar les visions. Són 2 visions diferents de la mateixa realitat. Ara tenim el Lucas Moreno, el doctor Lucas Moreno és el nou cap de servei i des de l'any 2019 i la veritat és que jo estic molt contenta perquè crec que les visions i també després de fer un treball de coaching que vam fer, que ens va ajudar moltíssim a apropar les visions i fer, no, un projecte comú, això es nota, per això dic que s'ha d'apostar per això, pels equips i que s'ha de transmetre a aquest... O sigui, si els 2 caps, no, transmeten al seu equip que hem de treballar d'aquesta manera, doncs tot i lo difícil que pugui ser per la cultura que hagi, no? O que arrosseguem, doncs en aquest camí estem. Els canvis, tots els canvis en aquest hospital i en equips tan grans són lents, molt lents. Llavors, jo sempre he dit que això és un ultra trail, no és una marató de 40, no. Això, de muntanya altra vegada. De muntanya una altra vegada. Això és un altre trail, això no és... O sigui, no podem... O sigui, ni en 5 anys, ni en 10. Ojalà que en 10 anys estiguem en un altre punt. Jo crec que sí que estarem en un altre punt, perquè si mires enrere, hem canviat moltes coses, però encara ens queda, per canviar, per acabar de treballar ben bé en equip. Clar, has parlat en un moment del doctor Lucas Moreno, però jo em referia en general, i tu refereixes en general, i femeres metges, no només supervisora en cap de servei. No, clar, en general és la transmissió d'aquesta... O sigui, penso que la línia i la filosofia s'ha de transmetre i és o sigui, per això en el team building aquest van fer un acord de comunicació i de valors, que es va definir, que tot l'equip ho va definir, que volia
diguéssim, i que s'identificava amb aquests valors. Llavors, que concorden perfectament amb els nostres, que són, no? Que també formaven part de tot el treball, i bueno, doncs és una feina, doncs, que, a veure, canviar una cultura costa moltíssim, i també amb aquesta societat en la que estem, tan de tot immediat, no? La paciència no seria, diguéssim, una gran virtut. I ara que parlaves del doctor Lucas Moreno, clar, l'anterior cap de saber, el doctor Sánchez de Toledo, que també va fer el català de l'any. El català de l'any. Esperem que el Lucas sigui el madriler de l'any, un dia d'aquests. Madriler l'origen, el poden premiar ja. Com has passat del doctor Sánchez de Toledo al Lucas Moreno? Pues mira, el doctor Sánchez de Toledo tenia, la veritat, que també una visió, no, de va unificar el que és l'oncologia i l'hematologia pediàtrica, perquè en un inici eren unitats separades, no? I es va fer aquesta unió, i també doncs, va apostar molt per la recerca en el càncer infantil, va fer el grup de recerca, i bueno, és una gran persona que ha fet moltíssim per l'oncologia pediàtrica. A ell sí que és amic teu, encara te'l trobes? Encara me'l trobo, encara, mira, vam anar a la CEOP, que mira, una de les coses... Què és la CEOP? La CEOP, pues mira, sí, parlaré de la CEOP, perquè sí? La CEOP és la Societat Espanyola d'Oncologia i Hematologia Pediàtriques, que és el primer any que hem tingut una taula, o sigui, les coses van canviant, imagina't que lent, no? Però que en tota la vida, jo quan vaig començar de supervisora vaig pensar, ostres, doncs tinc que estar a la Societat Espanyola d'Oncohematologia Pediàtrica. I vaig fer una sol·licitud, i me la van denegar perquè en aquell moment, que jo era infermera, no? I en aquell moment he fet sempre, vull dir, soc infermera. Però, bueno, s'ha anat treballant, penso que l'obertura en general i entendre la infermeria des d'un altre concepte més de professional col·laborador, doncs està cada vegada, no? Més, i l'any passat ja van començar a tenir el primer contacte, i aquest any hem tingut una petita taula d'una estoneta, no? Però bueno, una tarda van tenir, molt bé, esperem que continuï això, i van presentar uns treballs que penso que seria molt interessant poder fer taules comunes, no? De multidisciplinars, per compartir, que sàpiguen més de nosaltres, perquè crec que la comunicació i el saber què fa l'altre, això doncs dificulta la relació una mica. Parlant del doctor Sánchez Toledo, deixa'm lligar al passat, que és ell, perquè bueno, és un present i des d'aquí homenatge també cap a ell, el passat amb el futur, el doctor Sánchez Toledo, la importància del que va aconseguir, del que va començar a aconseguir, que és la filantropia, no? Exacte. Les empreses, les fundacions i les persones que es van sensibilitzar d'ajudar a fer millors espais i millor equipament. Sí, totalment. O sigui, el projecte aquest de millora, de la realitat millorada, que és el projecte de la millora de les àrees d'hospitalització d'oncohematologia pediàtriques, va començar amb el doctor Sánchez de Toledo. La fundació Small, que és la fundació de la Laura i el Nacho, que van tenir el seu fill amb nosaltres, que està perfectíssim, està curat i molt bé, doncs jo no recordo, crec que seria cap a l'any 2000 i poc, no me'n recordo ben bé de l'any, però ells que van viure la situació de les unitats i l'hospital de dia, en aquell moment l'hospital de dia que teníem era superpetit, teníem 5 llits i no estava molt acondicionat, i llavors van veure la necessitat de fer alguna cosa, no? Llavors el doctor Sánchez de Toledo doncs es vam reunir, i va ser la primera unitat transformada, no? En el que, diguéssim, s'està convertint ara, no? Tota l'àrea d'oncohematologia pediàtrica, adaptar-la al segle XXI amb unes instal·lacions modernes i tecnològicament avançades. Llavors, l'Hospital de Dia es va inaugurar l'any 2015, i clar, passaven de no tenir quasi ni consultes mèdiques a tenir consultes de les infermeres de pràctica avançada, tenim de cada especialitat, consultes mèdiques, una consulta d'assajos. Bueno, encara ens falta una mica d'espai, ho tinc que dir també, perquè encara estem evolucionant més i necessitaríem més
més consulta, perquè també hem implementat la consulta dels adolescents i adults joves. I llavors, després, continuant amb el tema del Sánchez de Toledo, doncs ja es va planificar la reforma de les àrees d'hospitalització amb ell, no? Llavors, en un primer moment només s'anava a reformar la unitat de trasplantament, perquè realment doncs, són molt petites les habitacions, no tenen bany i no estaven adaptades al moment actual, però finalment, com que es van associar la Fundació Esmol, la Fundació Aladina i la Fundació Albert Bosch, doncs han pogut fer, juntament amb microdonacions, altres donants importants d'empreses, vull dir, aquesta col·laboració público-privada, doncs ha fet possible, farà possible, perquè encara ens falta un any més, per tenir les 3 unitats, no? Transformar el que és la unitat d'hospitalització actual, que és una unitat d'adults i pediàtrica, d'adolescents i pediàtrica d'habitacions dobles, passar a tenir 2 unitats, una d'adolescents, amb llits individuals i pensada pels adolescents, cocreada amb ells i amb les famílies i amb els professionals, i una altra pediàtrica de la mateixa manera, no? I després la unitat de trasplantament. I passem de tenir uns 500 metres quadrats a tenir més del doble. Llavors, tot això va començar, imagina't si és lent, va començar abans del 2015, o sigui, a principi, sobre el 2005 o així, a gestar-se amb el doctor Sánchez de Toledo. O sigui que, sí. El que convidarem quan l'inaugurem. Però sí. El 15 i el 24, la que està sempre ets tu. Sí. Què suposarà aquest nou espai per professionals, primer? Bueno... Ja no a nivell tècnic, sinó clar. Quin salt dona això? Quin salt dona? Doncs mira, hem intentat apropar-los a la llum, apropar-los a les finestres, i també millorar els espais de treball. No? A la unitat de trasplantament, per exemple, que hem aconseguit molt millor en aquest sentit. Les altres també estaran molt xules, encara no estan fetes, però la unitat de trasplantament té la zona de treball central comunicada entre elles, de manera que les infermeres també surten a meitat del passadís, escurcen els passadissos, no? O sigui, els quilòmetres que fan les infermeres es redueixen. I passem a tenir 9 habitacions, en comptes ara tenim 7, equipades amb tecnologia superpuntera, o sigui, monitors, ordinadors de grau mèdic, adaptades a lo que ara mateix es necessita, no? Per donar una atenció. Estem creant una unitat de semicrítics realment ben dotada i ben pensada, i els hem portat a decidir a quina alçada volem la barra tècnica, a quina alçada tal, no? O sigui, co-crear-les amb elles també i demanar la seva opinió. Llavors, és molt xulo. I pel pacient, quin és el salt? I pel pacient, doncs clar, és que això és un salt impressionant, no? Perquè, clar, a la unitat de trasplantament tenen un llit, un petit sofà que ni siquiera es reclina completament, perquè no cap, perquè són 6 metres quadrats, i amb un vàter químic actualment, no? Doncs passarà a tenir una habitació de 18 metres quadrats amb un llit pels pares, amb un bany, amb una dutxa, com cal, perquè ara ja s'ha vist que aquestes mesures que en aquell moment eren necessàries, ara s'ha demostrat que no? I llavors poden tenir amb els seus filtres d'alta eficàcia, vull dir, amb un sistema de protecció en quant als sistemes de ventilació adequats perquè siguin en espais segurs, però molt més confortables, donen al mar, a la muntanya, estan equipades també amb sistemes de multimèdia, o sigui que molt xulo. És una sala de jocs superxula, separada, o sigui, per edats, diferenciada per edats, un gimnàs impressionant, una terrassa superxula que tindran. És un salt quantitatiu, qualitatiu i en tots els sentits. Estem d'enhorabona, doncs, i primer agrair a les fundacions que ho van promoure o que promouen,
i tot aquell que dona ni que sigui €1 per fer-ho possible, i després de l'estiu ho presentarem. Anem acabant, Esther. Veig que amb això estàs il·lusionada. Estic molt il·lusionada. Tu estàs il·lusionada en tot. No, amb això estic molt il·lusionada, perquè pensa que, ostres, no és una transformació. O sigui, la transformació de l'hospital de dia que ja va ser, també un salt impressionant. I ara la transformació de tota l'àrea és un privilegi poder participar. És veritat. Què vols ser quan siguis gran? Ai, quan sigui gran. Doncs no ho sé, ara, mira, vaig escoltar el doctor Roman, que deia que t'has de preparar, no?, per la jubilació. A mi encara una mica, encara em queda una miqueta. No, 20 anys mínim, no? Sí, 20 anys! No? Però s'ha de començar d'hora, això sí que és cert, no? I a vegades descuides una mica què t'agrada, no? Perquè això és tan... O sigui, aquesta feina és tan, no?, estàs tan ficada i t'ocupa tantes hores que quan arriba el cap de setmana, doncs sí, no? Vas a la muntanya, necessites temps per recuperar-te. És que jo necessito el cap de setmana per recuperar-me i arribar amb el somriure el dilluns. T'entenc. Llavors, quan sigui gran, ja m'ho pensaré. El teu somni, què somies pels teus pacients i les seves famílies? Home, somio que cada vegada més sigui una malaltia crònica en el pitjor dels casos, si no es poden curar, i que infermeria continuï amb aquest creixement que està tenint, amb aquest compromís, amb aquesta implicació que té, que se'ns posicioni a nivell del Ministeri com ens cal, no? amb la qualificació que ens cal, i que continuem amb aquest avenç, no?, en les cures infermeres i en tot el que estem desenvolupant. Molt bé, doncs fins aquí hem arribat. Moltes gràcies pel teu temps, gràcies pel teu escalf, molt lluny de la fredor, i no sé si t'ha quedat alguna cosa per dir. Moltes gràcies, criticar alguna cosa més, pots fer-ho. No, criticar alguna cosa més, no. Sí, jo reforço la idea de que els professionals necessitem suport emocional per gestionar tantes emocions. Estem en un entorn que hi ha patiment i això s'ha de valorar. Ho dic també de cara tant al departament com a CatSalut, com a qui li calgui. Jo sé que l'hospital fa el que pot, la direcció fa el que pot, però crec que és important que vegin que tenim pacients molt vulnerables i que els professionals necessiten poder estar bé per poder cuidar-los i que tots al final acabarem sent pacients, que s'ho plantegin els polítics. I per lo demés, estic encantada de parlar amb tu, m'has fet molt fàcil, no sabia ben bé com aniria, però estic molt contenta. Gràcies per l'oportunitat. Gràcies per cuidar-nos i cuida't. Gràcies. Gràcies.